Veníem d'una època de retallades i de minva de drets d'una forma molt especial dins la sanitat pública i en aquests 2 anys està encapgirant la situació, tant amb la situació laboral dels professionals sanitaris, que li agraeix infinitament la seva magnífica feina, com en la situació de les infraestructures sanitàries, com evidentment l'atenció que en el final rep l'usuari, hem posat l'usuari en el centre de l'atenció del sistema sanitari com pertoca ser. S'ha anunciat ja aquesta obra que començarem per poder ampliar una necessitat real, la zona d'urgències, la zona de pediatria, la UCI en condicions que necessita l'Hospital d'Inca, i és veritat que és un hospital que ha crescut molt, hem passat de 80.000 a 125.000 les persones que tenen ara l'Hospital Comarcal d'Inca, i per tant seguirem amb aquesta línia d'inversió en les nostres infraestructures sanitàries per poder garantir aquesta assistència sanitària de qualitat que se mereixen els nostres ciutadans i ciutadanes. Era una reivindicació històrica, sé que encara en queden moltes altres per anar complint, per tant encara queda molt de camí per anar recorrent. És veritat, i deia la consellera Patricia Gómez, que el govern ha prioritzat d'una forma clara les polítiques sanitàries, ho hem fet en pressupost públic i ho seguirem treballant en el pressupost per a l'any 2018. Per acabar, vull agrair la feina magnífica de la Conselleria de l'IB Salut, d'una forma especial avui que som a Inca, la seva gerent, en Sole Gallego, en el senyor Nofre Pons i tot l'equip de l'Hospital d'Inca, que li han donat un revulsiu important durant aquests 2 anys de legislatura i que seguirem treballant en aquesta línia, i com deia en el principi, en els professionals sanitaris que són els que realment fan possible que tinguem una sanitat d'excel·lència a les nostres illes i que els nostres conciutadans tinguin el tracte que se mereixen. És molt necessària aquesta ampliació. Jo tinc l'honor d'estar a un govern que prioritza la salut i prioritza la millora de les infraestructures i d'aquesta manera se pot fer possible la renovació de molt de centres i l'ampliació com és aquest cas. Ara la zona d'urgències ocupa 1.300 metres quadrats, però una part està ocupada per la unitat de crítics. En la reforma, la urgència serà una zona d'uns 1.500 metres quadrats, permetrà diferenciar l'àrea de pediatria de l'àrea d'adults, que també per nosaltres és un tema important, diferenciar els circuits, millorar els circuits assistencials, poder atendre més gent i sobretot fer-ho amb unes condicions tant pels professionals com pels usuaris de molt més confort i molta més intimitat.